Hola, Club del Vi, us presento el vi negre d'aquest mes d'octubre. És el Filos 2016 de la bodega Blas de Serrano i és un vi de la denominació d'origen Ribera del Duero. Hem escollit un vi de Ribera del Duero perquè, a més, hem tingut la possibilitat, com sempre, de tastar-lo i veient que era un 2016 i que últimament, els darrers anys, és molt difícil trobar riberes amb certa anyada i amb certs anys, doncs, que més que portar-lo pel Club del Vi i que el pugueu gaudir. Per què? Perquè no té un final tan dur, tan secant, té un taní madur, conserva frescor encara, és un vi que té 4 o 5 anys potser, no podem parlar de 10 o 15 anys, però els propers 4 o 5 anys es podrà gaudir molt bé. Lògicament, elaborat amb la varietat local, que és la Tempranillo, que ja se li diu tinta fina, amb una miqueta d'Albillo Mayor, que és una varietat blanca, i 12 mesos de criança, amb bota de roure americà i predomina la bota de roure francès. Podreu veure que és un vi amb una fruita vermella madura, amb frescor, molt elegant, perquè té aquesta textura sedosa, i a mi és un vi que em recorda una mica els vins de fa uns anyets, on predominava un puntet més amarg i no tant potser els dolços. Sí que la tipologia de vins i el mercat ha anat canviant cap a coses una mica més afruitades i traient amargors, però aquest té aquest perfil una mica clàssic per gaudir amb carns vermelles, amb embotits, amb llegums, diguem, de plats de cullera, i bé, esperem que el gaudiu com ho hem fet nosaltres i anem parlant. Salut!